crec que hem començat bé, hem sabut aturar-los, crec que a mitjans de la primera part no s'han trobat massa fàcil per, fa, per fora i, i no s'ha fet anar una mica massa enrere, crec que després amb el canvi col·locant cinc crec que hem estat més còmodes i, i crec que fins al final de la primera part pues, bueno, amb pilotes llargues hem, hem patit alguna cosa menys. No? Sí que és cert que, que a pilota parada aturada avui hem patit de valent i al final pues, jo crec que més que per ocasions per el que la pilota està molt a prop de l'àrea, qualsevol refús, qualsevol acció que, que, que pot passar qualsevol cosa. No? Però per sort pues, bueno, hem tornat a sumar, que crec que és una cosa molt bona, no? que, que parla molt bé dels jugadors i de la feina que fan els jugadors al camp. Sí, la veritat que marxar d'Andorra doncs, amb el meu darrer partit i un puntet, doncs molt content, molt content perquè, com ja us vaig dir ahir, disfruto cada moment, cada segon i tot el que sigui sumar per una selecció com la nostra és molt maco i res, eh, agrair doncs, els, els minuts que he tingut i ho he disfrutat molt. Sí, sí que és veritat que possiblement ells, ells hagin tingut les ocasions clares, però per nosaltres estem allà, crec que, crec que donem passets, avui no ha sigut el nostre millor partit, però, però sí que cada vegada estem més a prop de, de marcar gols, d'emportar-nos de, els partits i, i és un puntet més que, que sumem i que i esperem seguir sumant en aquesta fase. Bueno, crec que la primera part eh, ens ha costat, ens ha costat eh, enllaçar dos, tres, quatre passades per, per poder descansar una mica i tenir una mica més el control. Sí que és veritat que la segona part ho hem aconseguit una mica més, però també és veritat que també ens han agafat amb alguna contra. Però bueno, al final sabíem que, que és un bon equip, eh, amb, amb el nou entrenador també teníem una mica eh, de dubtes de com ens jugarien, de, de quin estil farien. Bueno, era un partit una mica per, per, per veure què passava, no?